Tireu aquí. Esperem que molts nens que es beneficien dels programes de la Fundació Futbol Club Barcelona puguin rebre l'ajut conseqüència de l'èxit d'aquest programa, igual que la Fundació de la Bruixa d'Or també pugui recaptar uns diners per la seva finalitat. És una loteria solidària. És innovadora perquè és la primera vegada que el Barça fa aquest tipus d'iniciativa. Neix de les converses, com ha dit l'Alfons, amb Xavier Gabriel, una persona prou coneguda per tots vosaltres, que té sempre idees innovadores i jo crec que moltes d'elles li funcionen i esperem que aquesta també. Estic molt agraït amb tota la Junta del Barcelona d'haver donat aquesta opció i d'una manera especial amb la Fundació per haver cregut que realment podem fer un projecte conjuntament bo. Allí només ens faltava convèncer la bruixa, vaig estar parlant amb ella i quan li vaig comentar va sortir disparada. Quin factor creu que té la sort en el futbol? Juga la bona sort, que és la que es treballa. Si tot l'equip treballa, la bona sort arriba.